Et presentem la nova fitxa de tràmits. La dispersió i la complexitat són un punt crític en la tramitació. Per aquest motiu, hem reformulat la fitxa de tràmits. Estructura de la fitxa. A la nova fitxa sempre hi apareix qui, a qui s'adreça el tràmit. Com es pot presentar, per internet o de forma presencial. Quan, si està o no en termini, i un botó d'acció per començar el tràmit. Abans de començar el tràmit. Pots fer-te una idea de com fer el tràmit clicant a Saber-ne més o bé a través de l'índex. Aquí apareix la definició del tràmit, el departament responsable, la normativa, a qui va dirigit, els terminis, les taxes i altres informacions útils. Per començar el tràmit. Per començar el tràmit, has de fer clic al botó d'acció principal. Si el tràmit no està en termini, el botó apareixerà desactivat. L'ajuda es mostra sota el botó d'acció. Passos a fer. També et mostrem de forma gràfica els passos a fer en cada tràmit. Tràmits amb diverses opcions. Si el tràmit té més d'una opció, apareixeran llistades. Canal empresa. Sota el botó d'acció es mostra també la subscripció d'avisos.